el dret laboral no crea empleo. El dret laboral no serveix per crear empleo. El dret laboral és una part de l'ordenament jurídic que el que fa és recortar les desigualtats entre empresari i treballador. Dos objectius. Ten un objectiu d'integració de la gent jove per fer pràctiques i ten l'altre objectiu que és que en teoria, tu vas a tenir més, més formació, vas a augmentar més la teva formació, o teòrica o pràctica, per a què? Per a després mover-te en el mercat de treball. Això que la idea darrere d'aquest contracte sempre és dir, mira, però si es dona un contracte on l'empresari té menys obligacions, llavors el jove ja entra a l'empresa, té ja un peu a l'empresa i després hi haurà el segon peu a l'empresa, però el segon peu només el tindrà quan hi ha feina. Tu pots contactar una persona per ese límit total, però després tu pots moure aquesta persona a altres funcions, a altres llocs de treball, de la teva activitat empresarial i puc continuar. Què vols dir? Això vols dir una perpetuació d'aquesta gent, perquè tu, si tu ets un tio o una tia bona, a ti l'empresari el primer dia t'eixarà l'ojo i després te moverà. Aquesta cadena el que comporta al final, en la meva opinió, és una desprofessionalització. Per què? Perquè tu estàs, el que tu vols és treballar. Entonces, tu no estàs fent una projecció de la teva vida personal i professional. França té un sistema més lògic. Tu estàs estudiant, a ti, que te puc ajudar, però quan termines d'estudiar, termines.